que ja es veu la bengala. El tro d'avís, això és el tro d'avís, carcassa d'avís, les bengales, això és el xicotet de... Espectacle de pirotècnia amb lluminositat i rodetes que ens comentava la pirotècnia Cavaller, que era inspirat en el món infantil, i d'ací no res començarà, imagine, a cremar. Esta és la traca. La traca que ha tingut el punt i final en el mateix cor de la falla infantil de la Pla d'Ajuntament de València, que d'ací uns instants se va convertir ja en cendra, com han fet totes, abans que hi ha totes les falles infantils de les distintes comissions, les 300 i pico llargues falles infantils que s'han plantat a tots els carrers de València. I la falleta ja està coberta de fum i podem veure al voltant les rodetes de pirotècnia, i a poc les flames van envoltant el monument, que durant 4 dies ha sigut visitat per un fum de xiquets, tant de València com de fora, perquè han sigut moltes les persones que ens han visitat, i allà podem veure la cara trista i emocionada de la fallera major infantil d'enguany, de Lucía Andrés, que com és tradició i no podia ser menys, ha soltat el plor. Són les llàgrimes de rigor de la fallereta. I de moment només hem vist a la fallereta major, a Lucía, a Andrés, però si tenim ocasió de veure les xiquetes que fan l'acord d'honor, a excepció de dos, ahí estan, miren vostès, des que acaba la mascleta d'este migdia, estan més o menys així com les veuen vostès ara. La desolació i la tristesa típica d'estes festes, d'este final de festa, i és una manera també d'acomiadar-se d'estes festes en aquests plors, quasi inconsolables, veritat. I hem estat amb elles, s'interessa, uns instants abans de que m'emprenguera la crema, a veure si d'alguna manera podien consolar-les, i dir que això és aixina, que les falles són aixina, que l'any que ve una altra volta seran falleres de les seves comissions, alguna d'elles a lo millor que sap, és fallera major també de la seva comissió, o per presentar-se de nou a l'elecció de fallera major infantil d'abans, si alguna d'elles ho és, i que la vida de les falles és així, dura un any, i a l'altre any una altra volta tornen, però no hi havia manera. No valen més ni explicacions. Els materials, ahir la tornem a veure, ja està més tranquil·la. El son pare intentava també consolar-la, el son pare i sa mare, però el bon amic Manolo Andrés. Juan Carlos Molés ha utilitzat en esta obra fonamentalment fusta i cartó, els materials més tradicionals que es construïssin les falles. I el foc ja és tot un... Esta falla en l'instant està vista per a sentència i reduïda a cendres, i esperar que l'any que ve torni a alçar-se una altra falleta infantil així a la plaça de l'Ajuntament de València. I ja que parlem de falles infantils i de la cremada de les mateixes, hem de recordar, i des d'ací també la bona ja definitiva, pensant ja que passarà l'any que ve a la comissió de la falla Arxiduque Carlos Chiva, que ha sigut la falla premiada de la secció especial, primera secció especial de les falles infantils, ha sigut la falla que s'ha cremat immediatament abans d'esta, és a dir, totes les falles infantils s'han cremat a les mateixes a les 10, perquè més tard ha sigut la del primer premi de l'especial, i per últim, a les 11 aproximadament, es cremava esta falla que vostès estan veient a través de les imatges que ens oferís Canal 9 en este programa especial dedicat a la crema de les falles valencianes. I ja queden pocs ninots. Ahir veiem a les falleres abraçant-se unes altres, intentant consolar-se, però unes altres, no hi ha manera. Sembla que no hi ha manera. Estava buscant a una d'elles, que és l'única que no plorava, no? Sí, que ballava i tot. Sí, una que no plorava i que estava molt alegre. I sa mare mos ha dit de Teresa, diu, després per simpatia, veu que ploren totes i plorarà. Arribarà plorant. Li diuen Immaculada Ortuño, l'any passat va ser fallera major de Comunitat Ursolent i enguany és... I tampoc plorar, quan se crema la seva falla li hem preguntat. Enguany de l'acord d'honor. I ahir veiem el remat d'esta falla, que eren una parella simpatiquíssima d'elefants, que d'ací no res quedaran reduïdes a cendres. I en estos moments acaba de caure aquest remat. S'ha pres fenomenal la falla, tampoc és un volumen excessivament gran, se crema amb relativa facilitat, però també els bombers veiem ja actuar, els mànegues dels bombers.
important el treball dels bombers en esta nit. Ho comentarem al llarg de la transmissió i de la crema, sobretot de la falla gran que està passada a l'Ajuntament i també, per supost, la del primer premi, de la que anem i tornem. Ahí hi ha un ninot que resistís a les flames, però el destí és el foc i les cendres, i com la resta de ninots que composen esta falla, caurà. Finalment caurà. No es salvarà ningú, les flames s'apoderaran de tots ells, encara que algú resistisca, com este que tenen vostès en imatge ara mateix, però que més tard o més pronte caurà com tots i quedarà reduït a res. A la cendra deixa que naixeran, com sempre, les noves falles infantils, i amb ella presidint-les, com sempre, amb elles la falla de l'Ajuntament de València. Hi ha l'himne regional de fons indicant que la crema és un fet. Ja que parlen de falles infantils, un cas curiós, ja està, cada volta queda menys, He de contar un cas curiós que ha passat, que no volverem que passarà més, per suport. Sí, és que ha sigut que el ninot indultant de les falles infantils de València d'enguany era un grup titulat El Concert de Sebastià. Ha aparegut este matí absolutament destrossat per l'actuació d'un desconegut, i això ha causat una gran destrora a la falla a la que pertenecia, que era la Comissió Sapadores Vicente Lleó. I com bé dies, Paco, esperem que aquestes coses no es repetisquen. Ha sigut una horeta de 8 de guàrdia de seguretat, entre les 8 i 9 del matí, han anat a despertar, etc. I quan han tornat ja els havia deixat de tota manera. La comissió espera que l'artista, Javier Santés, que és l'artista que ha fet aquesta falla, pugui d'alguna manera solucionar el problema i remediar-lo. Ja de fons queda ja el cavall de la falla de València i Dolces, la gran falla que Pepet ha plantat així a plaça l'Ajuntament, i que d'ací uns instants també estarà precisament patint el mateix que està patint la Menuda, és a dir, patint que les flames, però mira, este ninotet es resisteix. No hi ha manera, però ja queda poc del monument anomenat Canta la vida, pràcticament no queda res, no li queda molta vida. Per el centre, el que passa que aquesta falla tenia la base molt repartida, i per això algun costat com este que estem veient encara està emprenent ara que les flames se facin amb ella, perquè estava la base molt llarga, no era una base reduïda, una base compacta, tenia escenes separades una miqueta, i són les que costen més de cremar-se, però ja hasta el que se resistís cau. I en esta falla hi havia un fum d'animals de totes les espècies, es podien veure osos panda, una família de cangurs, aus tropicals, esquirols, inclús animals de fantasia com és el clàssic unicorni. Ja poc queda de totes aquestes escenes. Ahí podem veure l'esquelet de la falla. Tota l'estructura de Hi havia una escena fusta que en comentava l'artista faller, Juan Carlos Molés, que és la que més li agradava, que era la d'un caçador que volia matar animals, i un graciós monet que es trobava damunt li col·locava un tacó de suro en el canó de la seva escopeta, i esta era l'escena que més simpatia i gràcia tenia per a este gran artista faller de Borriana. I veiem la parella de bombers que estan molt a prop, si de cas fa falta la seva... Ja ha caigut. El que se resistia, el ninot que més se resistia pràcticament d'esta falla infantil ha caigut, i ja veuen que s'ha convertit en tot el que hi havia, un espectacle de color excepcional que ha presidit esta plaça d'Ajuntament, juntament també, i valga redundància, amb la falla gran. I veuen que està quedant ahí el cos de bombers fonamentals en esta nit de Sant Josep a València. La imatge és perfecta, la falla de Pepet, i al fons la del seu amic Molés, els dos artistes de Borriana encarregats de fer esta falla. Aquestes falles a l'Ajuntament, esta per tercera volta la fa Juan Carlos Molés, i l'any que ve veurem si repetís a la plaça de l'Ajuntament o no repetís. Això ja se presenta o no presenta el seu boceto. I passem ara amb un altre personatge que ens acompanya esta nit al balcó de l'Ajuntament de València. És el president de la Diputació de València, Manuel Tarancón. Bona nit, senyor Tarancón. Bona nit. Si el conseller de Cultura dia que no ha tingut temps per a que fos representat en alguna de les falles valencianes, vostè sí que està en una de les falles valencianes, en una almenys que hem vist. Efectivament, en una jordana. I què li ha paregut? Però la veritat és que les coses se tenen que agarrar en humor, i els que vivim
ja durant molts anys les falles i és que som valencians de cor i sentiment i en arrel... No són el que esperen. En quarta posició ha quedat l'antiga de Campanar. El lema d'esta falla és Escola d'Artistes i l'ha concebuda Josep Lluís Pasqual. L'autor s'ha inspirat en els problemes que tenen tots els artistes fallers, els de cine i tots els que tenen a veure en l'art. Un grup d'estos artistes intenten reformar una columna clàssica. La Tereta de Llum serà, segons l'autor, la musa de l'any 2000. Arribem al tercer premi. Enguany ha sigut per a la falla Convent Jerusalem Matemàtic Marsal. És obra d'Agustí Villanueva i Albert Rajadell. S'anomena El Circ de la Vida. La falla recull l'activitat política dels últims temps. El circ arriba a la ciutat i munta la carpa. Els polítics són els elefants. Pel pont de Calatrava baixen equilibristes, pallassos, domadors i tragafocs. Polítics d'ací i d'allà apareixen retratats en les actituds més insospitades. El segon premi ha sigut per a la falla de Majordana. L'obra de Miquel Santaeulàlia s'anomena Toccata e Fuga Opus 43. El tema central és la música. Podem veure els Beatles, Louis Armstrong i Mozart, que componen el centre del monument. Després, la música és el pretext per a fer crítica de tot el món, especialment de la política espanyola i valenciana. José María Aznar dirigeix la banda del Pepe. Felipe i Guerra es dediquen al flamenc. Saplana i el seu govern interpreten la cor del faraó. La falla del Pilar ha sigut enguany la que s'ha emportat el primer premi. Amb el lema Fora de la llei, Juli Monterrubio s'ha inspirat en l'oest americà per a satiritzar l'actualitat. Uns bandolers fugen amb un botí i un xèrif els deté. Aznar i González es baten en duel mentre un cartell diu que es busca un polític honrat. La llei, mentrestant, va a pas de tortuga. Completen el monument unes prostitutes i un museu del chorizo, on hi ha chorizos de totes les èpoques i condicions. Moltes gràcies Ximo Rovira, molt bé dia Txelo Miralles al senyor Escritxer, jo el conec molt bé el senyor Escritxer, és un faller d'estos de pro, un faller de categoria, i així de fons el que s'escolta, així al Ajuntament de València, són les 12, com dia Ximo, falten 9 minuts, són les 12 efectivament i 23 minuts aproximadament ja, en directe, estem amb tots vostès a través de Canal 9, així de fons són els sorolls de tots els castells, de totes les falles, ahí veuen vostès com està cremant-se una de les falles, esta és la falla de la Telefònica. Falla de la Telefònica que ja està botant foc també, ja està cremant-se bé, doncs tots aquests castells que m'emprenen a disparar-se i que acaben tots dins de la falla i cremant la falla és el soroll que escoltem així a la plaça de l'Ajuntament a València. Litres d'aigua es gasten esta nit en tota la ciutat de València, perquè no només a València, i després de la resta de la comunitat valenciana, perquè no només a València s'han plantat falles, n'hi ha molts pobles al llarg de tota la comunitat, inclús en poblacions d'Alacant, de Castelló, que també estan disfrutant d'esta nit de la cremà en els seus pobles i ciutats. Les mesures de seguretat són grans, no deixa protecció civil que la gent s'acosti molt a les proximitats de la falla, com és normal i com és habitual, i el pirotècnic Vicent Cavaller que dispararà no és un castell, no és una mascletà, és una combinació. És una combinació, una barreja entre una mascletà i un castell, i ens ha promès que ens va agradar moltíssim a tots. Sí, perquè està tot preparat. Suportar l'emoció i la tensió de veure cremar, com deia ell, un fill seu, perquè conforme els comentava Txelo, està fet este monument a base d'estructura de poliuretà de suro blanc i està esculpit, és a dir, esta obra és absolutament única. Ahí veiem la imatge important de la nit, el moment en què la fallera major encendrà la metxa de la traca que encendrà en flames este meravellós monument. Ja ha sonat la carcassa que ha vist efectivament. El president agafarà ara la metxa i la passarà a Maria García Company, fallera major de la falla de la plaça del Pilar. Es dispondrà a encendre la traca. Es dia, no sé com estaré, no sé si em tremolarà la mà. Des d'ací es veu que la mà de Maria és una mà ferma i el seu cor absolutament emocionat.
allà va la traca, senyores i senyors, en pilota diuen va de bo. Va de bo. El públic ha esclafit en un gran aplaudiment. Ha sigut una traca perfecta, sensacional. I ahí veiem les primeres flames d'esta falla que du com a lema fora de la llei. Efectivament, com ens deia Juli Monterrubio, el foc ha començat pel centre i si ell dia que volia que isquera des dels tonells, corria un xicotet risc perquè no volia que isquera el foc per dalt del cap del ninot principal, volia córrer aquest risc perquè tinguera encara més emoció la seva falla. I esperem també que d'ací a pocs moments puguem veure aquesta estructura de fusta que és la que subjecta tot el monument faller. Veiem que ha encès també des de la base. Un foc que a ben segur estarà emocionant al pare d'esta falla, a l'artista, i de quina manera, a la fallera major del Pilar, Maria García Company. S'acaba el regnat de Maria, aquestes flames i aquest fum negre que vostès poden veure és producte del que, com els comentàvem, aquesta tècnica de suro blanc, el poliuretà expandit, que ha substituït a la tradicional construcció en mobles de tota la vida. Això fa que el monument siga més original, siga únic i també se puguen abaratar els costos. De tota manera, com estem veient, està sent cremada des de dins, conforme el que mana la tradició, que assenyala com a forma correcta, la més plàstica i també la més adequada. El gran monument va desapareixent sense caure a terra i consumit, com no, per les flames. Segons manen els cànons, el foc ha d'envoltar els ninots i devorar el cartró fins que només quede el seu esquelet de bastiments, la seva primigènia estructura de fusta. Que veiem també el treball que estan duent a terme els bombers, que són els encarregats de que tot estiga baix control. Estan banyant les façanes dels edificis que envolten la plaça del Pilar, que és una de les places més castisses de València, dins del barri de Belluters, un barri que antigament estava dedicat a la seda i que actualment conserva encara alguns tallers de fusteria. És un barri amb poca població, la majoria de les cases estan deshabitades, encara que a poc van rehabilitant-se i van donant-li vida a este barri tan valencià. Ahí tenim un primer plànol d'un bomber. Ens han dit que no podien dir-nos quanta quantitat d'aigua anaven a tirar, però tota la que fera falta. Una cremada delicada. Recordem que esta plaça del Pilar té reduïdes dimensions i és l'última mirada al que queda d'aquest monument fora de la llei. Ha reclamat l'admiració, per descomptat, en estos últims 4 dies.
dies en què la comissió de la Falla del Pilar ha viscut, evidentment, amb aquesta intensitat, de qui sap que tot s'acaba. I veiem un foc autènticament faller, perquè, com mana la tradició també, el foc faller ha de ser un foc gegant, ha de ser un foc potent, que ha de cremar la falla en pocs segons. Si és un foc lent i amb poca força es considera un foc antifaller, perquè la flama fallera ha de viure amb tota la seva intensitat, la poca existència, els pocs dies de vida de la falla, però al mateix temps ha de ser un foc que ens faci sentir com a casa, un foc que ens envolte, un foc que arranque l'aplaudiment del públic, com ha passat aquesta nit. Parlant del públic, segur que poden escoltar ja els típics crits de no hi ha cebo, dirigits, com no, als bombers, perquè comenci a ruixar també el personal. Així en la sota de la falla la temperatura és extraordinària i segur que en els cors de molts valencians que puguen estar veient esta retransmissió en directe. 12 de la mitjanit i 37 minuts. I acaba de caure una de les parts centrals de la falla del Pilar. I comencem ja a veure aquesta estructura de fusta que ens comentava l'artista faller. Volíem també destacar el treball del fill de Julio Montesinos, Juli Sergi, el seu fill. Pare i fill han format un excel·lent equip que ha donat a la Plaça del Pilar el més alt guardó de les falles d'especial enguany 1996. La nit de la cremar realment és la nit que justifica la festa de les falles, perquè les falles estan fetes per a cremar-se i diuen que els valencians no podríem resistir guardar totes les falles que hem plantat durant tants anys, perquè no podrien resistir que es feren velles i que anaren caiguent pel seu propi pres, i que per això mateixa les cremem. Les cremem perquè ens agrada quedar-nos sense alè mirant aquest foc tan impressionant. És que, amics, no de vegades els valencians som el poble del foc. Este és el nostre més sagrat rite que simbolitza la nostra vitalitat, aquest talent tan nostre i tan fecund i creatiu comú a tots els valencians que avui realitzen en la seu més gran festa, la Festa del Foc. Veiem també ahir a Maria amb l'artilugi que ens comentava abans Juan Escritxe. No sabem si se l'ha posat, però suposa que sí. Ahir hem vist una aplicació pràctica d'aquest artilugi d'última tecnologia. La mascletà, el que dia cada migdia, i avui, Helena, el que ha dit el senyor Pirotècnic, que com emprendre ja el castell. Anem a escoltar ja a veure, més que escoltar en aquesta ocasió, és veure el castell de focs artificials que ha preparat la Pirotècnia Vicent Cavaller.
Perfecte. de la seva ciutat i de la vella del foc d'Alacant, del mar Argilès. I la metxa que té que encendrar a Helena, que acostar ahí a la seva dreta, penja la metxa, es fa una miqueta tots endarrere una miqueta. A veure Isama si li tremola o no tremola. De moment no li tremola, Sembla que no, que ho fa amb moltíssima seguretat. La cavallera ha dit, feu una miqueta darrere tot. I allà va. Buscant la falla, és el destí d'esta traca. I efectivament ha trobat l'objectiu, que no era altre que la gran falla, la monumental falla que Pepet ha plantat en guany 1996 així a la plaça d'Ajuntament. I atenció, Que comença de veres la cremar. Ahí veiem els bombers ja preparats per a controlar-ho tot. si tot ahí està buscant ese pomell. D'altres curiosos com Esta és la mos han dit, sorpresa. la sorpresa estava La ahí sorpresa. en que el pomell s'encenguera en el primer de la falla. I ja està Ahí ho encenent-se. tenim. Poc a poc. Mentre l'espectacle pirotècnic continua tot al voltant de la falla. Ahí en aquest pomell s'ha instal·lat la primera de les càrregues explosives per a que la falla comence a prendre foc per dalt. I com que hem vist al final com estaven també preparant-la per baix, s'ha agarrat S'ha també per agarrat per baix. baix. I s'agarra amb una rapidesa increïble. Bueno, de qualsevol manera, el pomell, la flameta estava allà dalt, Sí Abans que és que de res, veres, el sí pomell que és de tenia la veres. flameta xicoteta que ha donat pas immediatament a que la resta de la falla I el monument ja és una Presentara gran este foguera efecte, i sí. ha pujat rapidíssim el foc. són materials que fàcilment inflamables, tota l'estructura de fusta i cartó, perquè Pepet encara és dels artistes que utilitza, jo diria ja quasi la tècnica antiga, no? Antiga de fer cartó i pedra i fusta, cartó i fusta i fusta i cartó per a fer aquests monuments. Ara n'hi ha molts altres artistes que utilitzen el suro blanc, polièster, poliuretano, que són components dels materials derivats del petroli que estan fent els amos dels monuments fallers, de les falles, però Pepet encara utilitza molt més la fusta i el cartó. L'himne regional valencià, com és habitual, en quan la falla bota en flama, s'interpreta així a la plaça de l'Ajuntament de València, com a colofó de la festa. I ahí mira el que queda ja l'estructura pràcticament del cavall. S'ha cremat d'una manera sensacional, amb una rapidesa increïble. Altres voltes costa una miqueta més, però enguany ha sigut molt ràpida. I crema uniformement, com poden comprovar. Ahí veiem la pota d'un cavall que està a punt de caure i les mangueres dels El bombers. remat que la gent exterioritza ràpidament amb el seu d'expectació quan el remat cau. Això que estava segur, que Pepet dia, això no caurà, No caurà. fins que no se creme, clar. I este és l'Esperit Faller, tot un any de treball destinat a cremar-se, a cremar tots els problemes acumulats durant l'any. Més de 50 bombers i 100 policies i 200 voluntaris de la Creu Roja s'encarreguen esta nit de velar per la seguretat en la cremada de la plaça de l'Ajuntament. Esta falla que vivia el lema de València i dolces referint-se a les taronges en principi i a la resta de productes de l'horta i de la terra valenciana, sobretot els fruits, que
que tenen per entrar a Europa. Esperem que se solucionen tots els problemes ja les cares de les xiquetes, en aquest cas senyoretes, que formen part de l'acord d'honor, semblant molt a les que hem vist fa uns 6 anys quan cremava la falla infantil. Que per ser València i dolces és una dita valenciana que en parla col·loquial vol dir alguna cosa així com i què més vols? Sí. I què més vols? La veritat és que poca vida li queda ja a la falla. És una forma d'acomiadar-se de l'hivern i donar-li la benvinguda a la primavera, que comença demà. I ja podem veure l'estructura que està quedant-se a través del fum i de les flames. I això vol dir que està cremant-se molt bé. Ara hi ha ninots també que aguanten tot en la base. El remat s'ha cremat pronte. Les últimes flames de les falles del 1996 i ara per a molts fallers i falleres arriba el moment de descansar després de 4 intensos dies de festa, de no dormir, d'anar acte darrere acte, però la cultura del foc mana i el destí de qualsevol falla és convertir-se en cendres. La primera feina que queda ara és per als servicis de neteja municipals de València perquè tenen que... Michael. Van de qui? George Michael. George Michael. Jo tinc una altra cançó de l'estiu